quiero hablar ahora del futuro, creo que nos toca también disfrutar de esto. Parece una tontería, pero hemos ganado la liga, ¿vale? Y quiero ver si competimos esta noche también. El Club Bàsquet Prat s'ha proclamat campió de la fase regular de la Conferència Est de l'Alep Plata i passa directament a la final contra el Tizona. L'equip guanyador es convertirà en equip de l'Epor i el derrotat es reenganxarà als play-off d'ascens per les dues places restants, juntament amb els 7 equips que superin una primera ronda que transcorrerà en paral·lel a la final. Hem de ser conscients de que nosaltres anem amb la mentalitat de jugar un play-off llarg. Si contra Tizona ens surt bé, donem la sorpresa perfecta, però nosaltres anem a 6 partits i si ho escurcem, doncs molt millor, no? Però hem de tenir al cap que serà un play-off llarg per no frustrar-nos, perquè crec que és la nostra realitat. Juguem contra el millor equip de la Lliga, un equip que està dissenyat per pujar amb jugadors superexperts. Bé, sabem que el Tizona és un equip que inclús està en millor ratxa que nosaltres. Està entrenat per un dels millors entrenadors de la categoria, amb moltíssima experiència, i així de primeres et podria dir que penso que els seus dos bases són dos dels millors bases de la categoria i juntament amb el Joe Cremo tenen un joc exterior molt bo. La proclamació del Club Bàsquet Prat com a campió de la fase regular ha estat amb la victòria contra el Sant Antoni al Joan Busquets, que ha tornat a presentar la imatge de les grans cites. L'equip Pota Blava ha anat de menys a més en el partit i ha acabat guanyant 93-73. Una tònica que ha estat també la mateixa d'aquesta temporada, on el conjunt dirigit per Albert Canyelles ha acabat certificant la primera posició a falta d'una jornada pel final de la fase regular. Jo crec que hem crescut molt individualment i com a equip, doncs hem superat també problemes, el Miguel el tenim fora de l'equip, hem tingut lesions, hem tingut moments dolents, hem tingut que canviar jugadors, una temporada del que és un equip de l'Alep Plata en aquest cas, i últimament amb unes sensacions molt bones, competint molt bé, sobretot a casa, però fora també, i la veritat és que personalment molt satisfet de com està l'equip. Hem tingut mals moments i bons moments durant la fase regular, però sempre hem acabat traient els partits. Té molt de mèrit, però ara això ja no serveix de res. Jo crec que ho hem de celebrar avui i demà i a partir del dilluns centrats i amb el cap fred per disputar una final de l'Alep Plata. L'anada davant el Tizona, campió de la Conferència Oest, serà el 15 d'abril al Joan Busquets i la tornada es disputarà el 23 d'abril a Burgos, al Polideportivo El Plantío.